Hola. Hola, Cèlia. Ens convoques aquí a la sala d'or del Palau Maricel, que és un lloc molt emblemàtic. Per què has escollit aquest lloc per fer l'entrevista? Doncs l'he escollit perquè per mi ho té tot. Per l'antiguitat de les emocions que hi tinc aquí arrelades i també perquè han estat constants al llarg del temps. O sigui, aquí jo hi vaig venir a presentar el meu primer llibre de poemes, crec que era l'any 87, quan jo encara no tenia cap vincle estret amb Sitges, sinó que ni vivia ni res, visc des de l'any 2000. Però hi havia com una mena de premonicions, jo crec, que ja volaven per l'aire. I llavors hi van ser la meva mare, la meva àvia, que són personatges que apareixen en aquest llibre que he publicat, entre molts altres, però clar, van ser aquí, aquell any 87, en aquell primer llibre i en aquell primer recital a Sitges. I després han vingut moltes més coses, amb la Festa de la Poesia, que fem amb el Joan Duran, amb recitals, amb coses que he participat. Ha estat doncs un referent, no? com allò que forma part ja de tu. Molt bé. Expliques com haver viscut recentment i de manera estreta amb la teva mare i la teva àvia t'ha fet obrir els ulls sobre l'estigmatització que rep la tercera i la quarta edat. Llavors, com creus que s'explica aquesta estigmatització que socialment fem cap a aquestes persones? S'explica perquè no volem adonar-nos que existeix aquesta quarta, sobretot la quarta edat. La tercera ha canviat molt en els últims temps. Són persones que ja per cultura, per qüestions mèdiques, per tot, doncs estan molt més... poden viure la vida molt més com tots, no? Gairebé moltes vegades com els joves, per l'esport, per tot. La quarta edat ja és un tema més... I quan veiem la decrepitud del cos, de la ment, tal, això no ho volem veure. I com que no ho volem veure, doncs prenem una actitud paternalista. Doncs, bé, quina és la millor manera de no veure? Doncs, a veure, com més lluny millor, la gent de la quarta edat la cuidarem, però sense pensar-hi gaire. I no s'hi pensa, i és aquesta la raó. I en els nens també no se'ls hi ensenya, ni en els joves, que de dir algun dia arribarem tots a ser així si no ens morim abans. Això està com rere l'horitzó, però com que l'horitzó no podem veure el que hi ha rere l'horitzó, doncs clar, queda allà ocult. Però estaria molt bé de tant en tant fer-nos encàrrec, no? Que hi hagués una alarma i digués, sobretot els nostres fills que tenim ara, doncs deixem-los un món on quan ells tinguin aquestes edats conflictives, perquè ho són, perquè no hi ha mitjans tampoc per atendre'ls com caldria, perquè els vincles familiars, perquè mil coses, deixar-los un món en què puguin viure molt més dignament. Sí, ho relacionaries potser amb una frivolitat de la societat i desvinculació dels processos naturals de l'ésser humà com és la mort, no? Associem la quarta edat amb la mort, amb morir, i hi ha una poca consciència del que vol dir morir i ho volem allunyar de nosaltres perquè no ho treballem com a societat, potser, no? Sí, totalment. Va associat a la mort, però a vegades va associat a la mort, va associat amb un aspecte físic que no volem arribar a tenir mai, perquè sempre... I la prova és que hi ha, doncs, una gran criminalització de l'edat en si mateixa. O sigui, hi ha coses doncs, que et fan pensar molt, no? Perquè, especialment les dones, a partir d'una certa edat doncs, ja comencen aquells problemes. Ostres, sí, però és que ja tinc... és que això impressiona, haver-ne fet 40, no hi ha 50, a vegades t'ho trobes amb gent que diu que l'impressiona fins i tot haver fet 3, i és natural, perquè a mi també em passava. Però clar, passa per això, perquè està com penalitzada l'edat, és una llosa que ens tiren a sobre, i no precisament perquè pensem en la mort, sinó simplement perquè tots ens volem joves, guapos, i és així. I llavors doncs és això, no pensem que aquests joves i guapos doncs arribaran a vells i no tan guapos, no? Que també poden ser guapos de vells, no? És un... Sí, sí, hi ha persones velles que són velles amb B baixa, que són velles amb B alta perquè tenen unes faccions precioses. O sigui, no, no...
I, bueno, i l'actitud. I a més hi ha gent de la quarta edat, i això cal dir-ho, que està molt bé, inclús que mentalment poden tenir una... El que passa que ens hem fet un estereotip de les persones de la quarta edat, tots són vellets amb el... No, no hi ha de la quarta, de la tercera. De la tercera hi ha anuncis que si surt una icona d'una dona de la tercera edat és una senyora amb monyo. Sí, sí. Per exemple, que dius, Déu meu, això ja està molt, molt antiquat, no? Llavors hi ha uns estereotips, però hi ha gent de la quarta edat, jo conec persones de 90 i tants, inclús treballant, fent art, sent creatius, i després, no? I després, clar, hi ha la part que realment ja va d'alguna manera va cap a baix, no? Però hi ha moltes maneres de viure a la quarta edat i sobretot l'actitud, i l'actitud és el més important també amb l'edat en general, amb com viure-la. O sigui, amb com viure-la, perquè al capdavall el que tu transmets és com els altres et veuran. Acostuma a ser així, de manera intentem transmetre... El problema és això, que hi ha gent de la quarta edat que és que no poden transmetre, no? Perquè hi ha demències pel mig, hi ha coses... I llavors hem de tenir una gran empatia i hem de tenir una gran, no allò de donar-los tot el que necessiten tècnicament o que està molt bé, no, sinó tot l'afecte, tota la comprensió i sense infantilitzar-los i sense paternalisme, sinó comunicant-nos en la mesura del possible, perquè fins i tot una persona amb segons quin tipus de demència t'hi pots comunicar si trobes el pont. I de vegades, clar, s'ha de buscar, però qui busca, troba. Clar, d'haver una voluntat, no? Per part ha d'haver-hi una voluntat, sí. Sí, sí, totalment. Molt bé, Cèlia, doncs a veure, ara. Consideres que aquest últim llibre teu, que es titula Els vells, aquella nosa, és un llibre més pensat pels altres per beneficiar la societat que no més pensat com un propi plaer literari teu, per satisfacció? Jo crec que en principi ha estat pensat... per mi, no tant per satisfacció sinó per necessitat, si potser diria, perquè d'alguna manera és el que faig sempre amb els llibres, escriure allò que necessito escriure. Llavors ha estat pensat per mi, per fer també una mica de catarsi de tot aquest temps amb la mare, amb l'àvia, i veient coses, no? de la societat, veient... Però sí que penso que és un llibre que pot ser molt útil a moltes persones. O sigui, sí que en aquest sentit crec que és el que ha estat escrit, fins i tot sense jo saber-ho, pels altres. I ara doncs m'agradaria molt, molt que el llibre arribés a qui ha d'arribar, a qui em pugui treure substància, per dir-ho d'alguna manera. Totalment, clar, clar. Podríem dir que és una mica les dues coses, no? Vull dir, tot el que escriu sempre és per satisfacció, però alhora aquest té com una especial utilitat per la societat. Sí, jo diria que aquest és el meu llibre potser més íntim, però també més col·lectiu, perquè també posa el focus en tot el que hi ha fora de mi, i quan dic tot és tot el món, no? Perquè la quarta edat està repartida a tot el món. Llavors són les dues coses, exactament. Bé, doncs volíem preguntar-te ara, com creus que ens podem implicar en aquesta lluita contra l'estigmatització de les persones grans, més enllà de donar-li puntual atenció com has fet tu amb la teva obra ara, no? Més de base o de sistema o de dia a dia, com podem canviar aquesta situació? Jo crec que d'una banda... hi ha la societat en general, d'una altra hi ha les famílies. Jo crec, no sé si és possible o no, tal com està ara muntada la societat, reforçar els vincles amb les persones que van arribant a la quarta edat. Els vincles normalment es trenquen, i sí que hi ha el carinyo, l'afecte i tal, però i en fi, hi ha molta gent que estima amb bogeria la mare, l'avi, el besavi, i a mi m'ha passat, jo he estimat apassionadament les dues persones que he tingut a casa fins al final, no? Però en general hi ha un vincle molt més fort, molt més apoteòsic, per dir-ho així, dels pares amb els nens, quan tens fills. Hi ha un vincle que si aquell fill està malalt o li passa alguna cosa bé, et desesperes, mous cel i terra,
I si això passa amb una persona molt, molt gran, doncs és allò que jo estic totalment en contra, de dir, bueno, a veure, ja ha fet la seva vida, a veure, ja li toca, cuidem-lo, però en fi, tampoc cal que allargui gaire perquè ja ha fet la vida. No sabem fins quan una persona ha fet la seva vida ni fins a quin moment no ens pot oferir alguna cosa que sigui de molt valor. I si no ens la pot oferir és igual, però és que ni que sigui una comunicació amb tu, ni que sigui un somriure. La vida no s'acaba per una qüestió cronològica d'edat. I aleshores hauríem de pensar això i, per tant, veure totes les persones que l'edat no és més això, que el temps fa que hem nascut i ja està, però tots som éssers humans i tots necessitem respecte, i aquestes persones més perquè no poden reivindicar, ja estan massa febles moltes vegades per reivindicar aquestes coses, no poden fer manifestacions, no poden, i moltes vegades doncs estan, bé, ja ho hem vist, no? En fi, i per això ja dic, en el tema de la pandèmia he estat bastant crítica en el sentit que jo crec que s'haurien fet més, i tant de bo es faci més coses perquè els protocols fossin, dins de ser protocols, fossin més flexibles. I en el cas de persones molt fràgils i molt d'aquesta quarta edat o del que sigui, o persones que estan, que els seus referents són la seva família, són perquè potser estan secs, estan sords, estan, que aquests protocols permetessin continuar tenint un vincle d'alguna manera, de la manera que sigui, perquè jo crec que això, si els afectats fossin criatures, s'haurien inventat mil coses. Hauria estat un problema igual, un problema gros, gros, i haurien patit molt, molt, moltíssim, però s'haurien inventat més coses, n'estic segura. Sí, jo potser diria que és un problema, no?, d'aquesta concepció de que només ets viu si ets productiu pel sistema. Potser es veu als nens petits com projectes de futur per treballar, per, en canvi, les persones que ja han arribat a una edat més avançada ja no serveixen per res, quan realment segueixen sent éssers vius i persones igualment respectables i tenen el mateix valor, no? Potser és una mica un problema així de... Sí, totalment. I que no ho volem veure, perquè inclús fixa't que amb els animals, jo no faig gaire separació d'éssers humans i animals, no, perquè nosaltres som el mateix, no? Però, per exemple, un gos que sigui molt vellet, a vegades hi ha més empatia amb aquest gos, o inclús n'adoptes una a la gossera que diuen és que està malalt, està vellet, és igual, me l'emporto a casa. Més empatia que amb l'ésser humà molt gran, perquè amb aquest ens hi veiem reflectits. I aleshores és, amb el gos no ens hi veiem reflectits. Vull dir, és un altre tipus de complicitat, d'amor incondicional, de cosa tal. I amb la persona, amb l'ésser humà, com que hi ha com una alerta de dir, ei, que tu pots arribar a ser això, doncs no. Posem-nos les orelleres, no?, que es diu. Sí, sí, sí. Crec que es poden dir mil hipòtesis i no sé realment quina és la solució, però el que penso és que s'ha de buscar, perquè si no ho estem fent molt malament. Molt bé, gràcies. Ens adonem de l'especial interès que adquireix aquest llibre en el moment de pandèmia que estem vivint, que està tenint com a principal objectiu les persones de més edat, no? Llavors volem preguntar-te, ha estat una coincidència la coherència que hi ha entre el teu llibre i el context que vivim, o va ser la pandèmia que et va motivar a fer aquest llibre? No, ha estat una coincidència, i perquè fa molt temps que aquest llibre s'estava fent, vull dir, així a foc lent. Tampoc podia escriure massa seguit, justament perquè estava cuidant a la mare, a l'àvia, sobretot la mare, quan va morir l'àvia, doncs va quedar la mare, però estava amb molta dependència. Jo podia escriure poesia, però narrativa no tenia la infraestructura. Llavors aquest llibre anava fent com píndoles i el anava deixant. I sí que a partir del moment que va morir la mare, llavors al cap de pocs mesos va coincidir la pandèmia i el primer confinament, i aleshores sí que em vaig disparar, perquè tot va ser com si quadrés, no? I tot el que jo volia explicar des de feia tant temps es va intensificar. I llavors vaig accelerar molt, molt, molt l'escriptura, de tal manera que dius, si em preguntes si el llibre ha arribat en un bon moment o en un mal moment, doncs en tots dos. Ha arribat en un mal moment perquè és difícil
tot, la promoció, el tal, el qual, no sabia ni si es podria publicar, no? I també ha arribat en un bon moment perquè crec que el tema que tracta doncs és un dels temes que s'ha posat més de manifest, diguem, durant la pandèmia. Què, tu creus en el destí o simplement ha estat atzar que han coincidit aquest moment i el teu lliure? Això del destí hi he donat moltes voltes jo al cap. I crec amb condicions, o sigui, no crec en un destí marcat, però sí que crec que a vegades les persones anem escrivint sense adonar-nos aquest destí. És com una barreja, penso jo, de llibertat, que t'ajuda a fer un determinat destí. I en aquest sentit, com que me n'han passat moltes de coincidències d'aquestes en la vida, doncs no puc evitar creure que bé, que potser alguna cosa hi havia de destí, no? Però en tot cas, no crec que les coses estiguin escrites, però sí que d'alguna manera les escrivim. I clar, el guió pot anar canviant d'un dia per un altre, no? Però en qualsevol cas estic contenta que per fi hagi vist la llum i hagi vist la llum al llibre i amb una editorial fantàstica que és Coma Negra i que han estat còmplices del tot. I bé, i ara doncs és això, ja hi ha la llavor i ja que passi el que... Clar que sí, estem molt contents. Moltes gràcies, fins aquí l'entrevista i esperem que vagi tot molt bé, Cèlia. Gràcies. Gràcies.